si volem protegir i volem seguir que Barcelona sigui un punt d'atracció des del punt de vista de l'activitat econòmica turística, doncs que siguem capaços de governar el turisme, que siguem capaços de millorar les prestacions, que siguem capaços de que aquest turisme impacti menys i, per tant, sigui un turisme que se distribueixi millor per la ciutat i pel seu entorn, i això beneficiarà a la pròpia ciutadania, als residents, que en definitiva Barcelona ha de ser una ciutat per viure-hi, com també acabarà beneficiant el propi turisme.